Jordi Turull, Marta Rovira i Joan Herrera defensaran la proposta aprovada al gener al Parlament. Reclamaran el traspàs a Catalunya de la competència per celebrar referèndums. 2/3 parts del Congrés s'hi negarà. Els 3 diputats evidenciaran que el problema és de voluntat política i no de legalitat. És probable que intervingui el president Mariano Rajoy i demani diàleg, un fet que pel govern català no canvia el pla previst i evidencia una visió medieval i ridícula de fer política. Que estan capficats en què la política l'entenen com ells la practiquen, a base dels despatxos, a base de determinades llotges. De llotges em refereixo d'estadis esportius, no d'aquelles de compra i venda. Doncs aleshores els hi deu xocar i acaben amb visions d'aquestes que a mi em semblen un punt ridícules de presentar debats com els d'avui com un duel, com un duel d'això, de l'edat mitjana, d'aquells, diguem-ne, d'hidalgos. Homs ha afegit que la consulta es farà igualment perquè l'Estatut preveu fer una llei de consultes. Al vespre, en acabat el debat al Congrés, el president Mas farà una declaració al Palau de la Generalitat. Mentrestant, a la tarda, a Madrid, els 3 diputats no estaran sols. Rebran el suport d'alcaldes i diputats catalans que seguiran a ple des de la tribuna.